Hola, bon dia, com esteu tots i totes? Disculpeu que he tingut un problema d'última hora. Bueno, l'he tingut jo, que se m'ha actualitzat l'OBS i això ha volgut dir, avui ha decidit l'OBS que havia d'instal·lar-me un còdec nou i això no m'ho ha pogut avisar fins que no li he donat a començar la transmissió. Llavors, per això comencem 20 minuts més tard, però això. Avui, com bé sabeu, parlarem una mica de Slamdunk, però sobretot coneixerem bastant a fons l'Albert i l'Àlex, que són els convidats d'avui, i que són els impulsors d'aquest podcast de Viatge a Ganimedes, un podcast que es descriu a si mateix com a un podcast per ànimes nostàlgiques, si no estic equivocat, i que parlen d'anime i manga una mica de l'època, no sé si podríem dir època 3XL o fins i tot anterior, no? Una mica seria aquest estil. Benvinguts. Primer de tot, com esteu? Expliqueu una mica. Moltes gràcies. Doncs molt bé, molt agraïts de poder fer el nostre primer streaming, no? Sí, molt contents de que ens convidessis. Que ens posin cara també als alguns oients que potser... Sí, tot i que teníem aquest dubte de vegades de dir, ostres... Ens escolta algú o no? No, el fet aquest de que al final perquè l'Àlex treballa molt en l'àmbit sonor, sobretot, no? Sí, per les coses, sí. Sí, i, hòstia, potser seria romàntic que no ens veiessin les cares, la gent i tal. Bueno, total també per qui t'escolta, no? Però... Sí, però avui en dia això és una mica impossible ja, no, tio? Vull dir, Vull dir, sí, estaria bé com que mai sapiguessin, no?, de nosaltres, però això potser ens perjudicaria més, no? Perquè ens frenaria més el projecte, jo crec que... Però bueno, però molt contents d'estar aquí. Sí. Bueno, això com dèieu ara, sona molt als programes de ràdio dels 90 o principis dels 2000, que no sabies mai quina veu tenia, no?, el locutor o la locutora, no? I quan per fi sabies quina cara hi havia darrere d'aquella veu que escoltaves cada matí o cada tarda o cada setmana, et sorprenia perquè dius, hosti, no li hauria posat mai aquella cara, de veritat. Total. Sí, però bueno, ens encanta aquesta... De fet, dels 90, no? És una mica... Si som ànimes nostàlgiques, és perquè sempre estem mirant enrere, no? I diem, hòstia, quan miràvem aquelles sèries quan érem petits, no? Doncs ens agrada aquest element romàntic, jo crec. Sí. Els dos una mica, no? Però bueno. Molt bé, expliquem una mica per què vau decidir començar a fer aquest podcast. Vull dir, què és el que us va impulsar? Perquè al final és un podcast, com bé he comentat, nostàlgic. Llavors no sé si és que realment teníeu ganes de comentar aquelles sèries que més o menys formen part una mica del vostre creixement personal. No sé, per què vau decidir començar? Fots tu? Com vulguis. No, mira, de vegades, no sé si això ho vam fer el capítol 0, que vam dir, però hi ha una escena que crec que representa molt gràficament el que volíem recordar o el que volíem fer amb aquest podcast, que és... Bueno, l'Àlex i jo ens coneixem des de fa molt, molt i molt de temps. Des de que teníem 8 anys, més o menys. I hem passat per moltes etapes junts i en la majoria de dies com que sempre s'han regit per la conversa, no? Conversa de molts temes, perquè a més, bueno, ell va estudiar filosofia durant uns anys, ha fet humanitats, vull dir, i com que parlàvem de moltíssimes coses, i entre d'altres també parlàvem de sèries que compartíem, com per exemple Slamdunk, com per exemple Yu Yu Hakusho, i tot el que veiem, perquè, no sé... Bueno, compartíem un lore del manga anime, sí, o sigui, sí. Això ens agradava. Anàvem al saló del manga junts, també quan érem petits, recordo. Algun cop, sí. I al final, totes les converses que fèiem quan érem adolescents, no, amb el temps de la pandèmia i tal, que jo crec que molta gent com que s'avorria, no?, i rememorava, no?, èpoques passades perquè en aquell moment segur que eren millors que en el moment de la pandèmia, doncs vam dir, hòstia, per què no fotem algú, no?, que ens porti una miqueta a aquelles converses que teníem quan érem adolescents, però des de la perspectiva de que ara tenim com més consciència, no?, i podem dialogar amb més propietat de tot el que diem, no? Una excusa per retrobar-nos i fer un projecte. O sigui, l'Albert i jo hem estat... els dos som músics i hem tingut grups de música i vam coincidir també jo almenys el meu primer grup de música va ser amb tu. Sí.
Justament. De meu també, I jo, com ho vaig rebre, perquè va ser idea teva de fer un podcast, tio. Que Sí. hi havia el boom aquest dels podcasts, bueno, que no, Espanya és un dels països, em sembla, que amb més podcasts que hi ha, jo diria, una puta bogeria, i llavors m'ho vas comentar tu, i jo, com que ell deia que jo estic una mica també ficat amb el tema de locutar, fent cosetes, m'agrada com el món aquest del doblatge, aquestes històries, em va dir, hòstia, i vaig trobar una oportunitat molt guai a banda de tenir, que ja tenim com ens coneixem de tota la vida i que podem treure temes molt interessants, hòstia, una excusa molt guai com per adentrar-nos en aquest món de la comunicació, no? I amb la veu, no? I això vaig trobar com molt, molt guai. I que era molt senzill, perquè, bueno, l'Àlex, que això, treballa en so i tal, teníem les eines, més o menys, teníem les ganes, llavors dic, pues, tira pa'lante, no? Vull dir, al final és una mica això. Mira, ja teniu la primera pregunta. Podeu preguntar tot el que vulgueu, la gent del xat. Avui la gràcia també és que coneguem, no? Aquí a darrere del podcast. Per tant, podeu plantejar totes les inquietuds, tots els dubtes, i ens pregunten quins instruments, si es pot saber de quins instruments toqueu o ensenyeu com a músics. Vale, aviam, jo la bateria, el que passa és que el meu pare és profe de música i he estat tocant, o sigui, he anat provant coses diferents, però la bateria és amb l'instrument amb què he tocat més i més grups. I jo el saxo. Tenor. Sí, tenor sobretot, el que passa que, bueno, jo vaig estar estudiant al conservatori, allà vaig tocar-los una mica tots. I ens vam conèixer quan jo tocava, jo vaig tenir una etapa que vaig tocar el clarinet en una banda on ell també tocava el saxo. Sí. I amb 8 anys o així ens vam conèixer. Sí, una banda d'aquestes clàssica, sinfònica, i bueno. I allà ens vam conèixer, de fet, aquí al barri, a les Corts, sí. A Barcelona, i doncs aquí. Mira, ja us fan una recomanació d'animes o mangas de saxo, Blue Giant, no sé si la coneixeu. Abans comentàvem que no estàveu molt connectats amb les coses d'avui dia, potser, de temes juvenils, sobretot. Sí, no. No estem al dia, i segurament moltes coses que diràs no ens sonaran molt, però... Com Blue Giant, per exemple. No, jo tampoc l'he llegit o l'he vist, no sé si té anime ara mateix, però sí que l'he sentit a parlar, però no m'hi he posat encara. O sigui que per aquí us diuen, és boníssim. Vale, Blue Giant, doncs queda apuntat. De totes maneres, ara que traiem el tema del saxo, no recordo, potser per la melodia, no sé per què associo el saxo amb una samarreta que estic veient ara mateix, amb Cowboy Bebop. No sé per què ho associo, ara no sé per què. Potser per l'època o no sé, però expliqueu-me aquesta predilecció que teniu per Cowboy Bebop, va. Uau, ja. O sigui, has obert aquí la veu. Això sembla una persona perquè mira que t'hem dit abans, no tenim collons de parlar de Cowboy Bebop perquè és una tècnica que no... o sigui, Tampoc cal que m'expliqueu, ja fareu el vostre diguéssim, el vostre podcast, però sí que podeu explicar per què Cowboy Bebop i no qualsevol altra sèrie, per què no Bola de Drac, per exemple, o per què no Ranma, no sé. Bueno, jo mira, Cowboy Bebop, podem començar amb el que fem a Ganimedes normalment, que és quin és el teu primer contacte amb Cowboy Bebop i per què molava tant, no? I per mi, per exemple, jo vaig veure Cowboy Bebop al principi fragmentada, o sigui, l'enganxava aquí els capítols que feien pel 3XL, com tu has dit abans, quan era petit, que jo devia tenir potser 12-13 anys, i no entenia pràcticament res, però l'estètica, o sigui, em deixava al·lucinadíssim. Tot, visualment, la música, els personatges, vull dir, era una que no havia vist mai, o sigui, en anime, algo igual, no? I deia, això no estic entenent res, però ha de ser molt guai, perquè m'estic quedant aquí a la televisió i estic no me'n desenganxo veient el capítol aquest, no? I jo crec que per aquí, i després ja ho vam revisitar, no? Però... Sí. Clar, jo el primer contacte no em va agradar gens, perquè la vaig mirar també de molt petit, però crec que sí que més tard, potser devia tenir 15 anys o 7, no recordo molt bé l'edat que tenia, i crec que va ser el primer, si no el primer dels primers animes que vaig mirar adults, la temàtica més o menys adulta, que em va encantar. Potser és el meu anime preferit, et diria. Saps? I és super ben doblat al català,
Jo crec que fa molt. amb uns personatges super, vull dir, brutals, no? I la història en si, vull dir, no és tant el que passa, la narrativa d'això, sinó cada detall, no? I llavors vam agafar, a banda de que ens va agradar molt la sèrie i comentàvem coses, per la seva estètica, per 1000 coses, la vam agafar com a referent de dir, hòstia, si hem de fer un programa com Viatge a Ganimedes, hòstia, Cowboy Bebop és que engloba molta... és la sèrie perfecta, no? L'exemple perfecte per dir... Podem parlar de 1000 coses, des de música jazz, a saxos, a, no sé, a la filosofia... Sí, a Cine Negre... A Cine Noir aquest, cita molts autors, hi ha constants referències en aquesta... I a sobre hi ha una animació espectacular, una banda sonora espectacular... I llavors, no sé, és que és el fet de que és un anime que qualsevol persona que potser, no qualsevol, però que no li agradés l'anime, seria la porta d'entrada perfecta. Diu, hòstia, vull alguna cosa més o menys... Hòstia, pues això no ho tinc tan clar, Bueno, no ho sé, potser m'he flipat aquí. Potser m'he flipat. Però... Porta d'entrada no... Porta d'entrada. Tio, però és veritat que no és un anime, és a dir, no, hòstia, jo el veig com molt interessant a nivell... No sé, té un rotllo molt cultural així guai, no? Que hòstia, et pot enganxar ràpid. Sí, sí. És seriós, no és la típica humor japo que dius... Mira, us pregunten si vau veure el live action de Netflix. No vaig gosar. va tenir com fatal acceptació, no? Sí, jo crec que sí, que va tenir fatal acceptació. Però, bueno, o sigui, tot i que també senties bones crítiques. És estrany, perquè sí que es deia que estava ben fet, però no es va renovar, evidentment, no van continuar-lo. Llavors, no sé exactament què va passar, però jo no sé si el vaig arribar a veure sencer, la veritat, no recordo. Ho hauríem d'haver fet molt bé perquè realment és això, és molt arriscat, no? Agafar una sèrie que funciona tan bé i de cop dir, bueno, va, què fem? Doncs adaptem Cowboy Bebop perquè és el que estem fent amb totes les sèries que sabem que no? Van ser un boom. Doncs, bueno, pots fer-ho, però clar, has de... I és que, a més, jo me'n recordo que quan... Clar, vam fer bastant de seguiment del hype que es va crear abans que es projectessin al Netflix. I ha d'entrada que sigui Netflix qui fes una producció d'aquest tipus, que és una producció que és molt seriosa i tal, era com, ups, no? I després quan vaig veure el tràiler jo, particularment vaig dir, hòstia, és que no em recorda gens de Cowboy Bebop, o sigui, no el que jo tenia previst que era Cowboy Bebop per mi. No? Sí. O sigui, és com que Cowboy Bebop es pren molt seriós a si mateixa, la sèrie, l'anime, i allò semblava quasi com una caricatura de Cowboy Bebop. Si més no, des del meu punt de parer, com si diguéssim, vull dir, aquí igual algú del xat dirà, no, doncs l'hòstia, no? Però... Deixem enrere Cowboy Bebop, perquè segurament ja he comentat abans, de fet, abans d'entrar al directe, que us feia una mica de respecte parlar-ne, però parlem una mica encara del vostre podcast. Primer de tot, que no us ho he preguntat, què vol dir això de Viatge a Ganimedes, el nom aquest que li vau posar? Bueno, justament és una... O sigui, Ganimedes és una lluna de Júpiter, que de fet ara l'estan investigant bastant, pel que vaig veure, així, en les notícies. En la vida real? Sí, crec que sí. I és una referència total a Cowboy Bebop. O sigui, el Ganimedes és d'on és, si no m'equivoco, és el Jet Black, que és un dels protagonistes, és d'allà. I fan constants referències a Ganimedes. I vam dir, hi ha llavors un... No? Com era allò? Sí, hi ha una frase que diuen... Mítica. Sí, que diuen Jet, crec, en un capítol arran de la ruptura que va tenir amb la seva exparella... Spoiler. Sí, bueno, és igual. Sí, no, ja. Spoiler és una sèrie del 99. Sí, 97. O el 97. Avui tindrem aquest debat, amb Slamdang, després. Sí. Però sí, digues. I diu que en Jet diu, no, el cor d'una dona és com el cel de Ganimedes, no? Una mica, i que així, amb la poesia que li posen habitualment allà, i no sé, jo recordava molt aquesta frase i el romanticisme que evocava, no, Cowboy Bebop. Volem agafar el terme viatge, de fer un viatge al passat, no? Ànimes nostàlgiques, i a on? Pues a la lluna de Júpiter. De Júpiter, de Ganimedes, no? I no sé, ens va agradar. Sí, va ser una mica... Molt bé, benvinguts a tots en general, la gent del xat que us heu anat incorporant, Xerinola, Rin, Crips, en general tothom. Avui estem coneixent una mica el podcast de Viatge a Ganimedes, que, com he comentat abans, dedica episodis a sèries una mica per la nostra generació, de la nostra infància o de la nostra adolescència, en alguns casos.
però i més endavant començarem a parlar de Slam Dunk, però ja que sortia tot el tema del podcast, primer de tot coneixem-los una mica. A banda de quina és la sèrie preferida, que ja interpreto que és Cowboy Bebop, que ja n'hem parlat una miqueta, voldria saber per què heu seleccionat les sèries que heu seleccionat a l'hora de fer el podcast. És a dir, també són sèries que realment són de les vostres preferides o les vostres preferides realment de veritat, com Cowboy Bebop, però no sé si alguna altra més, de moment preferiu no parlar-ne? Contesto jo o contestes tu? Fot-li, tio. O sigui, són les que jo crec que recordem més i les que de petits ens agradaven, les que hem fet. Llavors sí que hi ha alguna que potser hem vist de més grans, com Trigun, per exemple, o l'hem revist de més grans perquè té molta més xitxa i tal, i ens agraden més algunes que altres, però jo crec que hem agafat un compendi de, vale, quines hi havia? Hòstia, doncs Slam Dunk és la que teníem més, no? Hòstia, que ens La agradava. primera. La primera, la que ens agradava més, la que recordem de petits, tal. No sé, quines més tenim? Sakura el caçador de cartes, Inuyasha, no? Totes aquestes són... Hòstia, les hem vist els dos, era molt fàcil perquè, bueno, revèiem alguns capítols per refrescar-la, però ja l'havíem vist, no? I la van emetre diversos cops al 3XL, al K3, i jo crec que no n'hem fet d'altres perquè doncs, ha sigut una mica també la tria que, va, quina fem, no? Haguéssim pogut fer Shin-chan i l'hem fet, de moment. Està pendent, Vull dir, però no hi ha una decisió, o sigui, més enllà de que són animes que hem vist els dos, que ens han agradat i els recordem bé, i evidentment Cowboy Bebop no l'estem cremant encara, perquè sí que és bé que és una sèrie que la volem fer molt bé i volem portar uns quants capítols ja, pues, igual que One Piece. A mi va One Piece, jo ho vull fer, però hòstia, m'ha marcat tant que si la fèiem al capítol 2 era com, merda, no, perquè giro el cap i la tornaria a fer perquè la faria millor, saps? I a més per vosaltres deu ser complicat perquè, com a mínim, sobretot els primers podcasts de Slam Dunk, la Sakura, etc., dedicàveu diverses parts, no?, a analitzar l'obra. D'una banda, la vessant d'argument, no?, del que succeïa durant la sèrie, però també la vessant filosòfica de quines referències podem trobar-hi o quines reflexions us han portat a vosaltres aquesta sèrie. Després la vessant musical, fins i tot, perquè teniu aquesta vessant professional, no? Llavors, si us poseu a analitzar One Piece, potser que dediqueu 20 episodis? No, clar, el format... No, això ho volem explicar. El format ha canviat molt i sí que és veritat que els primers 4 episodis tenen aquestes 3 parts, que si sumes tots eren episodis de 2 hores i mitja o 2 hores. I després de veure això vam dir, vale, sí, ens agrada molt això, però anem a fer un format... Vam canviar el format, no? I la persona que pugui veure els capítols després del 4 pues, veurà que és una sola part i que tot està com junt. Llavors, no pretenem fer anàlisis d'aquestes sèries, jo crec que no és la idea de fer un anàlisi, encara que One Piece tingui molt o qualsevol altra sèrie tingui molt per analitzar, sinó és més, o sigui, jo crec que és més agafar, sí, explicar la sinopsi, recordar preguntes que ens fem i podem agafar un tema en concret i desenvolupar-lo, però no volem tampoc desgranar una sèrie per complet i ficar totes les teories, perquè hi ha molta gent que ho fa això i tampoc són nosaltres, jo crec, que les persones tan, no sé, tan ficades per fer-ho. Segur que no. Clar, llavors el tema One Piece serà molt interessant perquè vindrà un convidat especial, per mi és un convidat especial, ja estic fent aquí abans, i el farem d'una manera molt guai, molt diferent, però tot això, el que ha de passar, o sigui, el que nosaltres volem aconseguir és que la gent que escolti allò, hòstia, se submergeixi en allò, que li interessi, que li aboqui, doncs, hòstia, ara, no sé, et poso una frase d'aquest personatge, que és aquest actor, i t'explico la història i t'endinses i disfrutes, però tampoc és que vulguem analitzar una sèrie per dins amb tot el que comporta. Bueno, des del meu punt de vista és aquest, No, jo coincideixo totalment amb tu. De fet, sí, volem transmetre més aviat una sensació, no? Un estat d'ànim, no? Com el que tenim nosaltres quan fèiem el podcast o quan fèiem aquelles converses que quan érem adolescents, no? Que no pas transmetre coneixement, perquè crec que no tenim autoritat en cap cas per transmetre coneixement.
perquè a més moltes vegades que quan fèiem lo de, no, que dius tu, les 3 parts, sobretot quan fèiem la part de correspondents humanístiques, que era la part que portava jo, moltes vegades no eren, o sigui, no agafava referències que fossin reals, volgudes per No, a veure, l'autor. pot ser que no, però hi havia coses bastant interessants, o com a mínim jo vaig interpretar així, perquè a més és una mena de contingut que jo no estic acostumat a consumir, és a dir, jo anava per l'anime, no? I de pas em vaig trobar amb Plató, em vaig trobar amb, no sé, amb filòsofs, no? Però vull dir que em sembla interessant també fer aquesta comparació, encara que segurament l'autor no devia pensar en res de tot això, però igualment, hosti, no sé. És molt interessant. No, sí, és interessant i, de fet, aviam, que o sigui, si hem decidit canviar és per fer potser per abastir a un públic més gran o perquè la gent digui, hòstia, jo això no m'ho... Hòstia, ara 3/4 d'hora d'això potser em fa molt pal i tal. Llavors ens hem adaptat, però això no vol dir que Trigan, per exemple, que té aquest format antic, jo crec que funcionava molt bé, perquè Trigan té molt per parlar, no? Sí. Llavors, sí que hi ha animes que potser diries, hòstia, doncs ara faria el format antic. Però, clar, tu poses a veure una mica, fas una mica, no? La balança... Potser en Doraemon, per exemple, no podem trobar tantes correspondències filosòfiques. No podem. Sí. Bueno, O, bueno, depèn. sí, no? Però vull dir... Llavors, clar, és interessant, però vam optar per dir, bueno, anem a fer una cosa més, un programa de ràdio d'hora i poc, amb músiques, falques per aquí al mig, ara això, fade in, fade out, i que algun joc de rol dinàmic i que entretingui més enllà de hòstia, no? Sí, més fresc, algo més fresc per una miqueta per tothom, perquè perquè realment ara també ens ho preparem, o sigui, no requereix tanta preparació, jo crec. Sí, en cap moment ens ho preparàvem moltíssim, notícia, però ara menys. Però és veritat, ara molt menys perquè és menys que un d'allò. També, aviam que estaria bé saber què pensa la gent, perquè no s'ha fet aquest canvi i no sabem si això ha sigut un canvi cap a millor, o potser la gent prefereix el format antic, Vull dir... Bueno, això no sé si la gent que ens està escoltant aquí o ens està veient, algú aquí ha escoltat, a part de tu, el nostre podcast, però sí, si no sí que agraïm que rebre molt de feedback, perquè a més, o sigui, estem de tot menys segurs del que estiguem fent és bo o no. Clar. Llavors, no sé, també, i som gent que, o sigui, no tenim res definit i ho fem perquè ens ho passem bé fent-ho. Vull dir que qualsevol cosa doncs, ens va bé per aprendre a fer-ho millor, exacte. Sí. I seguir disfrutant del que fem. No, que aquesta és la gràcia una mica. Vull dir, evidentment, fer un català ja et marca una mica de... Ho fas perquè realment t'agrada, no perquè estiguis buscant alguna altra cosa. La majoria de vegades, vaja. Però, igualment, penso que el fet de simplement ajuntar-te amb un col·lega i començar a gravar un podcast, hosti, no sé... Ja de per si és com una activitat que jo valoro molt. De fet, últimament, en els últims mesos hem començat a fer tertúlies al podcast del magazine i jo valoro molt ajuntar-me un dia i dir, ei, avui parlem de, jo què sé, l'últim vam fer Power Rangers, que encara no tinc penjat, però aviat estarà. Nostàlgia, això? Sí, és totalment nostàlgic, ja t'ho dic ara. Però, hosti, un dia ens trobem i en comptes de mirar una pel·li o, jo què sé, estar xerrant sobre qualsevol cosa, doncs gravem un podcast sobre tal sèrie o tal història, no? Bueno, és com una activitat d'entreteniment, al final, també. I només això, se'ns hauria de dir que també, potser és molt de flipat, això, però nosaltres també és rebre una mica, o sigui, que fer un homenatge primer a l'època que vam viure, que jo crec que vam viure una època molt bona, d'anime en català, 3XL, K3, no sé què, com arribaven sèries molt bones, i també perquè aquí a Catalunya es va agafar i es va decidir, hòstia, doblar aquestes sèries molt ben fet, no? Cosa que ara, aviam, tampoc vull criticar, però agafes sèries potser d'anime i mires a Espanya, no? Fora de Catalunya, potser com es feia i no es tractava tan bé com a producte, llavors és una mica com, bueno, fer un petit homenatge, jo crec que se'l mereix, no? Tant a una generació com nosaltres que vam viure això i ho vam disfrutar moltíssim, i després per la gent que també hi ha darrere, no? I dius, hòstia, doncs això està bé que no? Sí, perquè al capdavall
tant en Ranma com el Doraemon, en Hanamichi Sakuragi, tots aquests personatges sempre han acabat esdevenint referents per nosaltres, no? Vull dir, indirecte o directament, no? Jo me'n recordo que quan era adolescent, doncs això, vull dir, ja, no vull entrar ja a parlar de Slam Dunk, però vull dir, Hanamichi o Rukawa eren referents per mi en el meu dia a dia, saps? D'alguna manera o altra, no? Les seves maneres d'actuar, no? Actituds... Llavors, vull dir, també t'han condicionat una mica, no? Bueno, exacte, perquè ho vivies molt, hòstia, molt a dins i sí, totalment. Eren una mica, no sé si estareu d'acord amb mi, però eren una mica els nostres referents, diguéssim, en el sentit de avui un adolescent que estigui sol a casa i que simplement vulgui passar el seu temps d'oci amb una cosa que li pugui interessar, segurament estarà mirant un canal de Twitch o estarà mirant un canal de YouTube i estarà veient com una persona que no coneix, evidentment, fa una sèrie de continguts, no? Per nosaltres, clar, evidentment, això no existia a la nostra infància, però teníem una sèrie de televisió o diverses sèries de televisió amb uns personatges que tenien uns valors, que tenien una sèrie de conductes i copiàvem una mica certes coses, no? Des de paraules i frases, com pugui ser el culet o el wo del Shin-chan, no? Com altres històries o sigui, altres coses que no tenen paraula com a tal, però sí que són actituds davant la vida, no? Però sí, abans de passar a Slam Dunk, sí que us volia traslladar una pregunta que us feien, ja que teniu un podcast dedicat a Trigun, si heu vist la nova sèrie, la Trigun Stampede o Stampede o... La tenim pendent. Sí, molt pendent, de fet. O sigui, al principi teníem el debat de si, hòstia, perquè clar, sempre quan parles des de la nostàlgia, res pot ser millor que el que s'ha fet, no? Totalment. O sigui, però és que entre que les crítiques l'han posat força bé... Molt bé, sí. I que realment l'animació és bastant espectacular. Pinta bé. O sigui, està molt treballada, no? Això ho vam comentar, o sigui, crec que com a notícia, quan vam fer Trigun, vam dir, hòstia, surt aquesta adaptació que s'ha fet de no sé què i o sigui, tenim pendent, mira, veure-la. No l'hem vist perquè bueno, no s'ha donat, però... I perquè jo crec que també no veure en Baix Estampida amb la veu d'en Raül Llorenç, crec que perd, llavors. O sigui, si no el veure el Raül Llorenç, llavors no estic content. No em sembla bé. Sí. Ja. Però la veurem. Jo no tinc pendent i jo la veuré almenys. Sí. Aquí, perquè diuen que és millor l'antiga argumentalment, però igualment jo recomano veure-la. Però sí que és veritat que és una experiència bastant diferent. De fet, tot aquest tema de la nostàlgia, i segurament us ho trobeu vosaltres, de fet ara mateix ho dèieu, és de vegades un escull per disfrutar, per gaudir amb una sèrie nova que tingui algun referent o sigui directament una continuació, perquè l'altre dia precisament estàvem fent un directe sobre Bola de Drac Super i es pot debatre molt sobre Bola de Drac Super, però una persona que ho compari tota l'estona amb el que s'havia fet fins llavors, és impossible que pugui gaudir perquè és una cosa totalment diferent. Llavors, de vegades potser ens hem de desprendre de la nostàlgia, però també és una mica el que ens ha construït, llavors no és tan fàcil, no sé, és com un debat que segurament vosaltres us haureu plantejat moltes vegades. Mira, aquí diu la Rin, són diferents, jo trobo que cadascuna és bona a la seva manera. El tema de Trigun, entenc que estaven dient. Comencem a parlar de Slam Dunk, si us sembla bé, i ja aniran sortint preguntes. La gent del xat, recordeu que podeu plantejar qualsevol inquietud i qualsevol pregunta. Jo volia referir-me primer de tot a com ens va arribar aquesta sèrie. No recordo ara mateix en quin any, diria que va ser el 98 o el 99, o potser va ser més tard. Jo crec que va ser a Catalunya, dius? Sí, a Catalunya. Sí, si no ho busco. Sí, però jo crec que va ser més tard, perquè jo recordo... Bueno, clar, no sé si l'han emès... Hòstia, ara tirant de memòria, jo diria que va ser més 2002-2003.
Que la vam veure nosaltres... Mira, segura. 2004, tenies raó tu. 2004. 2004, sí. Es va doblar el 2003, diu Xerinola. Jo, la informació que tinc és que es va començar a emetre el 7 de gener del 2004. O sigui que, no ho sé. Doncs sí, estava molt equivocat jo. No sé per què. El 2004. Doncs 2004. Jo recordo veure-la a televisió i també recordo quan va sortir això. Hòstia. Això a les llibreries especialitzades. Recordo que se'n va parlar molt d'aquest manga. Bé, primer de tot està en castellà. Totes les edicions de Slam Dunk s'han fet sempre en castellà. No s'han dignat, a fer una versió. No s'han dignat. Però jo vaig ser dels pocs, no sé si és així, perquè jo sí que tinc la sensació de que en aquell moment Slam Dunk no venia gaire bé i no va ser fins que es va començar... Es va avançar la missió que més gent es va sumar a la sèrie de Slam Dunk a manga i sí que recordo que tots esperàvem, quan es va acabar d'emetre, que a veure quan publicaven el volum 22 per continuar la sèrie. Pregunta, ja per començar. Quant de temps va aguantar per saber què coi passava després de que s'acabés l'anime? Pues jo vaig aguantar 10 anys, crec, 10 anys. Perquè jo, clar, quan va acabar l'anime, jo vaig dir, hòstia puta, no pot ser que acabi, però clar, era un nen. Devia tenir, hòstia, el 2004, 10 anys, tio. No, 11. Sí, Bueno, tu 10 i 11. No, 10, és igual. 11. La qüestió és que, clar, quan va acabar va ser merda, doncs ja no hi ha... Clar, no hi havia manera de buscar. Bueno, sí, però no vaig pensar. I em va passar com One Piece, que em sembla que van emetre també fins a Skypiea o alguna cosa així, i jo em vaig pensar que es va acabar la sèrie. També, rotllo, vale, s'ha acabat. M'he acabat al final i mira si s'ha acabat, no? I llavors no, va ser com, jo crec que quan, hòstia, no sé, d'adolescent, però tard, vaig decidir, vaig llegir-me el manga i em va flipar. Aquest autor en general em flipa tot, però vaig aguantar molt. Sí. I tu no sé si l'has vist. No, de fet, el meu cas t'anava a dir directament, jo encara estic esperant Estàs esperant. Perquè... Nacional, no? Estàs nacional. Jo em vaig quedar amb la sèrie, jo no vaig llegir-me el manga mai, després, o sigui, i jo amb el que vaig tenir, com que ja em va agradar i llavors no li vaig donar més importància, i és com l'Àlex, no? Que en aquella època tampoc a part de que no teníem els recursos per investigar com s'investiga ara, no? Érem nens i... Bueno, doncs ja està, doncs tot bé. I et foten després una altra sèrie que també mola molt, no? Et foten Yu Hakusho, un Inuyasha, no? I llavors te n'oblides una mica de Slam Dunk. Sí, no, és normal. De fet, jo, si us soc sincer, llegit de principi a fi el manga, només, o sigui, va ser el 2020 durant la pandèmia. O sigui, jo realment sí que vaig aguantar bastant. Sí, perquè al final, o sigui, és un espocón, ja saps que realment tampoc passarà res extraordinari, no? I vull dir, és una bona sèrie, evidentment. A mi m'agrada moltíssim Slam Dunk. Tinc la sèrie sencera. És una de les sèries que, no sé, potser sí que diu, com la Nyigui diu pel xat, esperaves el manga en català? En el meu cas, sí que en algun moment vaig tindre com el neguit de... Com amb One Piece, de fet, perquè One Piece tampoc l'he arribat a començar mai. Ho han fet, no? Bueno, notícia, no? Amb One Piece ho han fet. I jo, de fet, no he comprat mai cap volum de One Piece perquè sempre tenia l'excusa de ja me la compraré quan estigui en català. I ara me l'he de comprar. Però bueno, en tot cas, amb Slam Dunk al final vaig arribar a la conclusió que no ens arribaria mai. Pot ser que al final sí que arribi, però jo durant la pandèmia vaig arribar a aquesta conclusió i me la vaig llegir primer pirata i després em vaig comprar tots els volums de segona mà de l'edició primera, perquè ja la tenia començada de la meva adolescència. Primer de tot, deixem de parlar d'edicions, parlem de l'argument. Abans l'Albert ens comentava hi ha el Hanamichi Sakuragi o el Rukawa o altres personatges de Slam Dunk que
tenen actituds o tenen alguna manera de xerrar, no? O de comportar-se que ha estat una mica referent, no? En quin sentit ho deies? És a dir, no sé si ens pots desenvolupar una mica aquesta idea d'alguna qüestió que, hosti, dius, és que jo això ho estic fent perquè vaig aprendre, d'alguna manera, que això s'havia de fer així, no? No sé si et referies al sentit de l'esforç Sí. o altres qüestions. Clar, quan parles de referents tipus Rukawa i Hanamichi, és una arma de doble full, també, perquè, Sí. perquè al final són dos puncarres que estan allà, no? Que es barallen sempre, que tenen que referent a l'escola, no? Normativa, són, no? O sigui, un zero a l'esquerra, però en canvi després quan te'ls trobes, no? En una canxa de bàsquet i veus que, per exemple, el Hanamichi és una persona que no és a priori gaire talentosa per l'esport, per al bàsquet concretament, tot i que després veus que sí que té unes actituds, no? Aptituds que... És un geni del bàsquet. Sí. Bueno, ell és fric, clar. I aquesta autoconfiança que tenen en ells mateixos, aquesta seguretat, no? Malgrat totes les dificultats que es plantegin, no? Com que també et donava forces a tu, no? Aquest sentit de l'èpica que tenen molts, no? No només en els Spokon aquests, sinó els shonens i tal. L'esforç que es pega el Hanamichi, tio. Bueno, no sé, no? Un tio que superobstinat, no? No, jo seré un geni, de fet, hi ha un geni, no? I ho han de veure i perquè ho vegin, doncs, jo sé, i netejaré totes les pilotes del Shohoku perquè em pugui entrar a l'equip i... Home, és que són personatges amb molta força, jo crec, no? Tots. El Mitsui també, això ho vam parlar també al podcast, hòstia, és un tio que veus el passat, no? Com lo malament que s'ho ha passat, ha deixat la seva passió, que és el bàsquet, perquè va veure que els seus somnis s'estroncaven i de cop veus com se'n va la mala vida, no? I de cop, hòstia, torna a veure l'entrenador i es fot allà a plorar. Clar, tot això, jo crec que d'alguna forma, que això és total, l'autor ho fa genial, no? Vull dir, no és... Per això a vegades costa trobar com sers que encara que siguin bons Spokons, t'arribin tant, no? A nivell com de... Hòstia. I jo crec que tots aquests personatges, no? O sigui, amb tota la història que tenien darrere i la personalitat que tenien, pues, que evidentment l'actor de veu, jo sempre recalco, no? Pues va fer molt bona feina també, no? Doncs, no? Sí, no? Que al final actua com... O sigui, són personatges que tenen com arcs de redempció bastant grans, no? Perquè tots és això, no? Tots són gent que no té èxit en la majoria de les coses que fa a la seva vida, però que el bàsquet actua com un element, no? Com un motor que els eleva molt, no? A una altra cosa, i això és com molt romàntic, no? També. Clar. Vull dir que perquè això també t'ensenya que tothom té una oportunitat si troba allò que l'apassiona, no? A la vida. I com a nen jo crec que això t'arriba molt. Encara que si un nen petit i no puguis potser formular amb aquestes paraules i tal, tu això ho veus i dius, hòstia, vale, uau, no? Fa molta gràcia el comentari que acaba de fer la Iñogi de la quantitat de doujins que hi ha a la BL on emparellen el Rukawa i el Hanamichi. Sí. I més personatges, I més personatges. La patata Paelkido, moltes gràcies per seguir el canal. Doncs, bueno, estan plantejant moltes qüestions. Volia destacar, vaig un per un. L'Ancinestat ens comentava que va ser un dels primers Spokon, dels primers animes d'esports, en desenvolupar els personatges i que no eren tan plans com a Captain Tsubasa, Oliver i Benji. És a dir, que sí que gran part de la trama està centrada en partits de bàsquet, en aquest cas, però fins i tot a través dels partits et mostra una mica com són els personatges, quines inquietuds tenen, quines pors, quines paranoies personals tenen. Llavors, sí que és veritat, i de fet, en aquest canal hem parlat molt de Haikyuu, bastants mesos de la sèrie, hem fet seguiment de les 4 temporades, i jo diria que sense Slam Dunk no podríem parlar de Haikyuu. És a dir, té una estructura, a banda bastant similar, o sigui, instal·la... Segurament hi ha altres mangas de l'època que també ho feien i ho desconec, però pel que conec jo diria que Slam Dunk senta les bases una mica d'Spokons del seu... més contemporanis, podríem dir. No sé si esteu d'acord.
Això, de fet, ho has dit tu, Albert, crec, en el podcast de Slam Dunk. Pot ser, val. Pues És que, no hi pensava. de fet, No, però sí, crec que... No? Sí, jo en el podcast plantejàvem, o sigui, afirmàvem directament una cosa que igual és molt incendiari, que és que Slam Dunk és el millor esport que s'ha fet a la història, perquè només començar, recordo, però perquè crec, o sigui, potser no el millor en qualitat del que sigui, sinó més com pel que tu dius, que crec que és el més referencial de tots, que ha elevat un gènere que hi havia personatges super estereotipats, sempre amb molt plans, com deies tu, i sense cap evolució a un gènere que quasi, no? Que és un gènere doncs, molt ric, no? Que dona moltes possibilitats a molts nivells i que no només va d'esport, no? No, igual que Evangelion doncs, no va només de robots, ni molt menys, no? Pues Slam Dunk no és només bàsquet i ja està. Totalment. És drama humano a tope. Saps? Sí. És drama humà. A mi, ja que has fet el tema del podcast, una de les qüestions que sí que no ho havia plantejat mai, de fet avui he posat un tuit en relació amb això, és amb l'evolució del personatge del Mitsui. Estem una mica saltant coses, però perquè el Mitsui és molt més endavant, però igualment sí que és un personatge que jo no m'ho havia plantejat mai, que és com un model a seguir, no sé si dir-ho així, pel jovent en el sentit de, tot i les dificultats, sempre sobreposa, sempre pensa que, evidentment, els trens passen una vegada i no passen més, no? Els trens grossos, diguéssim, a l'AVE, però sempre podràs agafar un regional, no? I redreçar una mica la teva vida. No ho sé. A mi, jo us recomano que escolteu el podcast perquè la reflexió que vau fer en aquest sentit del Mitsui em va deixar pensar. Em va deixar pensant una estona. Una de les coses que ens sap greu és que al ser el primer programa, i no teníem, abans ho hem comentat fora del directe, no? Que hi ha coses que al ser el primer programa, doncs, ostres, ens vam deixar coses, parlar més aprofundir potser en cada personatge, la sinopsi, i ficar els talls aquests, no? De moments clau de la sèrie, i això és una cosa que sí que, clar, ho fem amb els de més episodis, però al ser el primer no teníem molt clar l'estructura, com fer-ho, i això és una cosa que a dia d'avui, si féssim si comencéssim a fer Slam Dunk, no? Capítol 12, Slam Dunk. Remix. Tot això ho posaríem, perquè, clar, és que aquests moments catàrtics que hi ha de la sèrie com el de Mitsui, per mi són dels millors, no? I, hòstia, i poder escoltar-lo i tornar allà, no? És molt guai. Bueno, de fet és el teu prefe, no? Jo vaig dir, és el meu preferit, però no el meu preferit, és a dir, parlant en clau de nostàlgia i de com jo ho recordo, jo recordo que això em va impactar moltíssim. O sigui, vaig mirar la sèrie de petit i me'n recordo tant d'aquesta escena, i de moltes altres, però va ser com, hòstia, I clar, tornar-ho a mirar i tot, uau, no sé, em va arribar molt, i això ho parlem, no? No sé, al final també és la capacitat que té, evidentment, l'autor, no? De com construeix això i com ho fa, no? I no, totalment, sí. Molt interessant. Perquè diuen Rukawa, sembla que els agrada bastant el Rukawa. A mi no m'agrada gaire, ho he de reconèixer. A mi tampoc. Però reflexionant aquests dies, pensant, hosti, realment amb quin personatge em quedaria, no? A banda del Mitsui, no sé, per exemple, el protagonista, no? El protagonista realment val tant la pena com perquè digui, hosti, que ben construït que està el protagonista. Pensava, realment aquest personatge no està construït sobre una base de superació. O sigui, sí que se supera ell mateix, no? Aprenent un nou esport i tot plegat, però és un personatge que ell ja de per si té una capacitat atlètica brutal. Llavors, realment, hi ha persones que, encara que no es coneguin l'esport en concret, no? Ja sigui el bàsquet, el tennis o qualsevol altre esport, una mica per anar per això, pel fet de ser atlèticament dotat, li és més fàcil, per exemple, que el Kogure. El Kogure és un jugador que és molt bo, que és titular, però
al final es veu vençut pels altres jugadors, no? Perquè no té precisament potser aquesta capacitat atlètica, no sé, o aquest talent natural, no sé si ho podríem dir així, però sí que és veritat que jo pensant en el protagonista, pensava realment, no sé si és un protagonista amb el qual jo m'hi podria sentir identificat perquè realment la seva història és una història de superació i és una història que realment és realista, no? Podríem dir, per qualsevol persona del món. És una pregunta, és una reflexió més que una pregunta, no? Ja sé que és complicat de respondre això, però... Bueno, contesta tu. Jo crec que en el podcast vam comentar que clar, per l'Àlex el que s'identifica més o el que li mola més és el Mitsui, no? Ja, això ho sabem, sí. Per mi, mira, el Hanamichi, i crec que però això em passa amb la majoria de sèries que miro, ja siguin d'anime o no anime, que mai em sento identificat amb els protagonistes. O sigui, em molen més algun secundari que també estigui creat precisament per molar, que no per exemple, aquí en Rukawa, que deies que a mi en Rukawa d'adolescent em flipava, perquè era com el tot li surt bé, no? Tant de bo fos com ell, no? Li suda tot, vull dir... Li suda tot, sí. És un geni i tal. Però en Hanamichi mai m'ha tret més enllà de que em sembla superdivertit i super necessari, però no li veia tampoc gaire... No sé si està fet... potser és un protagonista que potser és difícil que puguis com empatitzar, o sigui, que no sé si és el referent de protagonista amb el qual t'identifiques, però sí que crec que fa un viatge molt interessant potser èticament és un crac, però aprèn moltes altres coses, el valor de l'equip, no? El confiar en els altres, l'esforç, no? El veure que de cop comença una cosa per una noia i després de cop es troba allà jugant i li apassiona el bàsquet, no? Com qui diuen, de la nit al dia, no? I llavors jo crec que sí que veus aquest creixement i pots arribar com a simpatitzar amb això. Evidentment, no com el típic heroi, heroïna, no? Que estem acostumats. Llavors sí que és bastant singular, és un protagonista bastant... Sí, és més un procés de maduresa, no? El que viu el Hanamichi en tota l'obra, no? Un procés de maduresa de ser un nen malcriat... Un hooligan, tio. Un hooligan, no? A ser, no sé, un hooligan més madur, no? Com a mínim. Exacte. I això es veu amb al final de... Tu no has vist el manga, però al final del partit del manga, no? On... tot això es pot explicar, no? Perquè a vegades penso, dic alguna cosa que potser... A veure, preguntem al xat. És un spoiler parlar de la continuació de l'anime al manga? Aviam. A veure què diuen. Clar, potser... Sí, ha aturat potser, perquè igual... Per això. Diuen, sí, tot spoiler. Ho poden dir. No. Aclariu-vos, perquè no ens aclarim. Sí, tots són spoilers. Clar que ho poden dir, ja fa molt. És un spoiler de fa 20 anys. Sí, o més. Parlem fins al final de l'anime, que és una mica el que hem vist tots, i el manga, qui vulgui continuar, ja sap què. Exacte. I la pel·li, què? Ja parlarem de la pel·li, que la pel·li hi ha molt a debatre sobre la pel·li. Sí, a mi fa una miqueta de por la pel·lícula, A mi també. Però, o sigui, ara quedaré fatal, potser, però ha sigut un èxit, no, al Japó, o no? Sí. El Japó ha sigut un èxit. També és veritat que el Japó, Slam Dunk en general, és una franquícia amb... O sigui, sí que és veritat que abans ho comentaven, de fet, que l'autor, el Takehiko Inoue, no estava gaire d'acord en com s'havia animat la seva obra. I sembla ser fins i tot que no... O sigui, com que hi posaven tant de farciment i tanta història i ho allargaven tant i tal, sembla ser que l'última part, que són aquests últims 9 volums, ell volia que s'adaptés fidelment al manga. No volia que ho allarguessin més i que hi posessin coses que no tocaven. I que per aquest motiu pot ser que l'estudi no continués. Tot això és especulació. No sé si això és font oficial o no, però jo això sí que ho he sentit. També podia ser que és veritat que al Japó, a principis i mitjans dels anys 90,
estava una mica fatal econòmicament en general. Llavors, no sé si això també hi va influir d'alguna manera o no, però sí que és veritat que l'autor ha comentat més una vegada que l'anime de Slam Dunk no li va acabar de fer el pes. Vale, vale. Ah, vale, és que pensava que deies la peli. I a mi No, el que la m'ho peli com- no. La peli, que jo sàpiga, és bastant fidel Vale. al Vale. manga. És que a mi l'animació em va sorprendre molt. La de la Quan pel·lícula. Sí, quan vaig veure el tràiler vaig dir, ups. Bueno, perquè és en 3D, no? Vull dir, hi ha un rotllo... Sí, hi ha com una espècie de rotoscòpia rara, no? Sí. En tot cas, dèiem això de... Volies comentar alguna cosa del final de l'anime, no? Àlex? Bueno, és que és del manga, però... És del manga, val. Bueno, però el que estava dient al final és tot aquest viatge que fa el protagonista, el Hanamichi. Bueno, que amb el manga, doncs, bàsicament que es tanca molt bé, no? Perquè veiem coses que dius, hòstia, doncs, el treballant aquí i totes aquestes coses, no? Que tampoc volem spoilejar, doncs, bueno, jo crec que és bàsicament això, o sigui, tampoc vull dir cap escena en concret, però el manga ho tanca molt bé, això, no? Llavors veiem un Hanamichi al primer capítol del manga que no té res a veure amb el... Òbviament, no? Com amb qualsevol obra ben escrita, que té com tot una... Però amb Slam Dunk jo crec que, uau, no sé. Sí, per mi és una de les sèries també més... Bueno, que més em va impactar de petit i que d'adult també l'he llegit el manga al final i més coherent i més la història i tot això m'encanta. Jo he vist i sentit anàlisis de la sèrie que comenten que gràcies a Slam Dunk es va fer popular el bàsquet en diversos països globalment i tal. Jo no tinc aquesta sensació. No sé si esteu d'acord amb mi, O sigui, és evident que el fet de mirar una sèrie sobre un esport el popularitza encara més, Oliver i Benji, però que Oliver i Benji estigués patant a la televisió no implicava que la gent no sapigués de futbol, no? Llavors, jo és que realment crec que el primer contacte que vaig tenir amb el bàsquet va ser a través del Michael Jordan, Magic Johnson i tots aquests de principis dels 90 i que, per cert, el manga, i recordo, diria que l'anime també, l'autor hi fa alguna referència, també té tots aquests jugadors, les seves vestimentes, sabates, tot Home, això. sí, el Shohoku té una pinta de ser els Chicago Bulls. Sí, evidentment. És una referència bastant clara, sí. Total. Bueno, com a nen sí que... Jo crec que a l'hora del pati segur que hi havia més gent que jugava a bàsquet, jo incloït i tu també, per veure la sèrie. O sigui, els efectes, això segur, això és indiscutible. Que dintre del món adult, no sé, es popularitzés més, això ja no ho sé, però en els nens, a les escoles, jo crec que va tenir un boom increïble. I jo, bàsquet, vaig començar a jugar per Slam Dunk i no... És a dir, mai havia vist un partit a tele, no m'interessava, mai abans m'havia interessat jugar-hi i va ser... Llavors, clar, jo crec que sí que hi ha un impacte, no? I si la sèrie és bona i tal, doncs, això generarà més afició, segur. Però, clar, a un nivell molt escolar, no puc parlar més... No, però sí. No ho sé, és que cadascú té una mica la sensació personal seva, no? Evidentment, i al final, no sé. De totes maneres, la sèrie comença amb una cosa que no sé, segurament avui dia es podria fer un manga igual, però ja aprofito per preguntar-vos si creieu que Slam Dunk, no sé si ho comenteu al podcast, de fet, si Slam Dunk es pot llegir actualment per la generació actual sense que li generi cap red flag o cap història així, no? Vull dir, al final la protagonista és un personatge que s'apunta a jugar a bàsquet perquè veu una noia, la Haruko, i s'hi vol apropar, diguéssim, a través d'això, no? Fins i tot es baralla de manera bastant tòxica amb una altra perquè sembla ser que a l'altra li agrada el Rukawa. Llavors, no ho sé. Com veieu? Realment és una obra que podria perfectament atraure noves generacions? O és nostàlgica? Vols opinar tu primer? Clar, això normalment sempre ho parlem en els podcasts perquè, clar, o sigui, l'envelliment de les sèries és una cosa que
que ens agrada parlar-ne, sobretot perquè crec que la societat ha canviat molt, no? I ara hi ha uns cànons a tots els nivells, no només de valors, sinó també estètics. Vull dir, a nivell audiovisual han canviat molt, potser hi ha sèries que abans que són molt més lentes a nivell de ritme audiovisual que no pas les d'ara. I amb el tema de Slam Dunk, sí que és veritat que crec que hi ha, no només en el cas de les relacions tòxiques, no, de Haruko Hanamichi i Rugawa, no, en aquest triangle, no només aquesta, sinó, per exemple, me'n recordo amb el capità de l'equip de judo, que no me'n recordo com es diu ara, però... El Tatsuhiro Aota, comentaven per aquí. Aota, sí. Aota. Pues amb la OTA, que això sí que o sigui, o sigui, al nivell d'assetjador, Fotografies, pervertit màxim, no? Ja és com super descarat, no? Que d'altra banda, animes com One Piece, no? Sí, aviam, clar. Que ho peta ara mateix, també tenen aquests estereotips. La pàgina aquesta japonesa d'anime, de vell sortit, o el típic tio que és més pervertit o que tal, això ja forma part del folklore, o sigui, de l'humor japonès. Llavors, deslligar-te d'això, avui en dia això ho trobaràs, el que passa és que amb Slam Dunk té els seus còdics i potser ara no et veuries certes coses, però jo crec que tot això, tota aquesta perversió, aquest humor de... Això es continua passant, no? Els animes... Vull dir, no sé, lo desfasats que estem, però vull dir que no és bueno, que... de fet, estàvem parlant abans... És que estem amb una miqueta de Slam Dunk, Sí. Però estàvem parlant abans fora de les pantalles de Chainsaw Man, no? Chainsaw Man, o sigui, el motor de segons quines accions a mi em sembla bastant desagradable i és actual. O sigui, és molt actual, no? És superactual. Sí. No? Vull dir que llavors jo prefereixo una relació que sigui tòxica però que no... Però que te l'ensenyi com a tal, no? Que no hipersexualitzi tant a una noia, Això no? també. Com per exemple la Haruko, que li passarà de tot, no? I és superfuncional i que tampoc té gaire personalitat, la Haruko, no? Però com a mínim no la hipersexualitzen no està estereotipiada. Sí. tant com altres persones, com per exemple One Piece o Chainsaw Man. Jo recordo que quan vam fer el podcast Slam Dunk, tu vas dir que havia envellit de puta mare, Slam Dunk. Perquè realment, per mi sí. Perquè realment Slam Dunk jo crec que és una sèrie que ha envellit de puta mare. O sigui, tothom pot veure Slam Dunk i disfrutar, jo crec, en general, la gent que li pugui agradar. I sí que hi ha coses desfasades, però l'humor que té jo crec que és molt característic. I l'humor que té jo crec que és bastant... No sé si atemporal, no vull dir tampoc, però sí que... Sí, no sé. absurd, diguéssim, en alguns punts, no? Sí, és absurd, però a la vegada no és un humor que diguis, hòstia, és que això és dels 80, tio, no, i ara exacte. fots i no m'ho trago, saps? No, jo crec que Slam Dunk conserva com una... No sé, és una sèrie que ha envellit, òbviament, però ha envellit molt millor que moltes altres, com per exemple Bola de Drac. L'altre dia vam fer l'últim podcast de Bola de Drac i sí, és una sèrie mítica, boníssima, no sé què, és un referent, hòstia, però hi ha situacions que per mi han envellit molt pitjor. Ens estem fotent un jardí que no sé si sortirem vius d'aquí. Mira, ara pensat ens comentaven que no hem parlat del Doctor T. El Doctor T, no sé si estic equivocat, però diria que és aquell personatge que t'ensenyava una mica a jugar a bàsquet enmig dels episodis, no? T'ensenyava una mica les normes, que evidentment pel Japó de l'època era molt necessari, perquè segurament els japonesos dels anys 90 no sabien gaire de bàsquet, són més de beisbol, de voleibol i d'altres esports, però de bàsquet i de futbol als anys 90 no n'hi havia gaire. Llavors és normal que ensenyessin coses, però abans d'això, hosti, abans has comentat, diria que has estat tu, Albert, que no t'havia acabat de convèncer l'animació. O sigui, que no creus que no ha aguantat prou bé o que no es va fer prou bé l'animació? O m'ho invento? No, he rectificat referent a que era la de la pel·lícula. Val. Abans sí que m'havia convençut, sí. O sigui, i tampoc era no era tan exigent quan la veia amb els ulls d'un adolescent, era com tot bé. Sí. Tot bé. De totes maneres, no sé si creieu que l'animació ha aguantat suficientment bé, diguéssim. O sigui, perquè hi ha vegades que les sèries dels 90 aguanten bé i hi ha vegades que es veu que, això necessita un remake,
Jo crec, ara que jo crec que tens raó, eh? O sigui, Slam Dunk no... A nivell visual, ara que l'hem remirat, la vam remirar pel podcast i tal ja fa temps, però la vam remirar, és com que és veritat que no... Ara veus el que es fa ara mateix, amb la qualitat i amb la producció que es fa ara mateix i dius, home, no... Però com una cosa que diem molt també al nostre podcast, hem de veure aquestes sèries com a filles del seu temps, que això això t'ho dius moltíssim. És la... I sí que és veritat que, evidentment, podríem millorar molt més, però, hòstia, és que hem d'entendre que aquesta sèrie és d'aquella època, no? I llavors l'hem de veure en aquest marc. No? Llavors, de veritat canviarem, fotrem una masterització. La podem fer, però, hòstia, a mi m'agrada, com que són nostàlgics, jo m'hi considero molt, no? De, hòstia, hi ha sèries per mi intocables, i Slam Dunk per mi és una d'elles. Jo per mi que no es masteritzi. I que de vegades fan de la producció Digues. de l'animació un signe d'identitat, no? Com per exemple, no només Slam Dunk, que té com un traç com molt agressiu, no? Amb la línia i tal, sinó, per exemple, Evangelion, Sí. que va tenir problemes de producció al final, però tot Sí. i així ha esdevingut no un meme, sinó algo seriós pel fet de que utilitzaven literalment uns gifs que pràcticament ni es movien i només hi havia una veu en off amb una imatge sense moviment, no? I això ha esdevingut com una referència, no? Inclús, no? Jo crec que, o sigui, de vegades l'animació dolenta inclús pot esdevenir algo que sigui positiu. De totes maneres, jo ja em direu, però el dibuix del Takehiko Inoue és espectacular, que ho posi bé. Completament. Això és el volum 1, val? No estic fent cap spoiler a ningú, però és que el volum 25, evidentment l'últim, la qualitat del dibuix encara és millor, perquè el dibuixant ha evolucionat, diguéssim. Llavors, jo, sincerament, agafes l'últim volum de Slam Dunk i és que te lo gozes. Vull dir, és que hi ha panells, dobles pàgines, etc que són una passada només pel dibuix. O sigui, encara que no sàpigues ni tan sols de què va l'obra. Bueno, no ho sé. és que estem parlant de... Bueno, Sí, són molt fans. O sigui, Hino és potser el millor dibuixant que tu i jo coneixem, al top 3 de dibuixants mangas que... O sigui, aviam, aquest dibuix, hòstia, no sé, ara mateix estic pensant i no em surten... Berserk, potser, també té un dibuix increïble. Sí. Però vull dir, o sigui, aquest detall, aquest realisme i tot aquestes... Hòstia, això no ho trobes a qualsevol manga. Vull dir que, evidentment, sí. Golden Kamuy, a mi m'agrada molt també Golden Kamuy pel seu art. Però, bueno, no ho sé. Aquest el desconec jo. Sí, no sabem qui és. Golden Kamuy és... Bueno, no faré spoilers. Té un anime. Golden Kamuy. Estic tapant aquí una mica. Golden Kamuy. Té 4 o 5 temporades d'anime, no recordo, jo tinc el manga només, no estic seguint l'anime. I pel seu art, no vull fer spoilers, però pel seu art realment és bastant brutal. Però bueno, són tema de gustos personals segurament també. En tot cas, una de les gràcies també de Slam Dunk era que una mica sempre tenies el neguit de com acabarà el partit, o sigui, qui triomfarà en aquest triangle amorós amb el Rukawa i el Sakuragi. No ho sé, tot el tema dels personatges nous, si el Mitsui podrà jugar tot el partit o no, si, jo què sé, qualsevol altra història, no? Sempre sortia alguna tècnica que encara no havia acabat de veure's del tot. En general, era una sèrie que et mantenia enganxat des del capítol 1 fins al capítol 101. Pot ser que en tingués 101, ara no recordo quants en tenia. Sí, justament. No sé si recordeu algun partit amb especial efecte vosaltres, o la gent del xat també podeu participar. Aquí estàvem parlant dels autors i autores que tenen un dibuix genial, també deien Ai Yazawa, l'Esclar, Matsamune, Shiro, Kaoru Mori... Sí. Però bueno, tornem al tema de partits, diguéssim, que us van emocionar, especialment. Jo el que recordo més, bueno, així com recordo com partit important, el Rionan, em sembla que és una final, no? Rionan contra Slam Dunk. Ai, Slam Dunk, collons, perdona. Shohoku. Rionan contra Shohoku, perquè és el partit que es disputen la segona posició, no? L'accés, sí.
les nacionals, no? Exacte, o sigui Sí. que Kainan queda primer, no? Perden els dos equips contra Kainan i jo crec que o sigui, hi ha molts moments, no? Però allà hi ha hòstia, els últims episodis, no? Hi ha una de hype, tio, allà, Sí, com, uau. I recordo que... Amb el comentarista aquell, tal, com que sempre de fons, quan acaba el capítol, jo recordo, hòstia, per mi, ves millor moment, tio. Jo crec que també triaria aquest perquè a més hi ha el factor afegit de que és com la revenja que es fan, no? Del principi de la sèrie, no? Que amb el partit amistós que fan contra el Rionan, que sembla un amistós, però que sembla la final de la Champions, vull dir, Sí. aquell partit. I com que es tanca una miqueta el cercle, no? Del Rionan i el Shohoku, i que a veure jugar per això, el Sendo, el Rukawa, tots aquests, no? El Wozumi, que està allà, que el Contra fan l'Akagi. que fot 3 faltes o 4 i l'han de fotre a la banqueta, llavors hi ha l'entrenador que diu no, espera't, que tal. Hi ha moments que són molt bons. Hi ha molts duels, no? La ràbia que té el Emparellaments. Hanamichi, de que es veu superat per l'altre, no me'n recordo com es diu, l'altre... El Nobunaga Kiyota. No, no, perdó. No. Aquest és el Kainan. Ara estem patinant, tio? No, Sí. o sigui, del Rionan hi havia el Sendo i després hi havia un altre tio. l'Uosumi. No, un anotador així bastant nou que... Que tenia un rotllo així una miqueta racialitzat també, amb uns llavis. amb un degradat aquí. Sí, segurament al xat ens ho diran, però ara... Sí, no, ara mateix no estan dient Sendo, però no, el Sendo no No, el és. Sendo no, hi havia un altre que va... Bueno, en És tot igual. cas, hi ha una rivalitat molt forta entre el Hanamichi i aquest, no? I llavors... Fukuda, mira, pot ser que sigui el Fukuda? Fukuda, exacte, Fukuda, Fukuda. Gràcies, no sé qui ho ha d'allò. L'FMC Otaku ho ha dit, sí. Pues moltes gràcies. La nostra Wikipedia, el xat. Exacte. Doncs hi ha aquesta rivalitat, no? I hi ha molts moments molt bons. És un partit molt bo. I, de fet, o sigui, potser la sèrie me la vaig mirar, la vaig reveure tota per fer el podcast i recordo, el que recordo més és aquesta, hòstia, va, que arribi aquest partit i... Increïble, sí. Sí. Deia, el que jugava bàsquet al carrer o al Pedrenyal. Jo sobre el Rionan crec, no sé si és així, però tinc la sensació que és l'equip més ben construït, o sigui, té la rivalitat més ben construïda amb el Shohoku. És el primer, de fet, diria, el primer equip contra el que s'enfronten un amistós. I una mica ja s'estableix aquell rotllo de el Sendo és el jugador que he de superar, no? O sigui, és com l'objectiu a batre, tant pel Rukawa com evidentment pel Hanamichi, que es pensa que és un déu i que ha de batre a tothom, no? Però vull dir que tal com passa a Haikyuu, i no vull fer comparacions, però a Haikyuu també passa que al principi de la sèrie el primer equip contra el que s'enfronten bo així de veritat és l'Awa Josai. L'Awa Josai, que té un col·locador molt bo, que a més havia estat mestre del col·locador del Karasno, etc. Faig aquesta comparació més que res perquè al final, després de 4 temporades de Haikyuu, et queda molt clar, el Gran Rei, que diu pel xat, et queda molt clar que realment el rival de veritat sempre ha estat l'Awa Josai. Per molt que després t'apareixi un Kainan, en el cas de Slamdunk, o més equips, no? Vull dir que després n'apareixen més, però tampoc faré més spoilers. Però vull dir que... No sé, que tinc la sensació aquesta de que realment el rival, l'antagonista, sempre ha estat el Rionan. Per molt que els guanyin o vagin avançant, sempre hi ha l'espineta aquella de vull ser millor que el Sendo o millor que l'equip en general, l'equip del Rionan. Totalment. Sí, no, a més, jo crec que és el que dius tu, narrativament la història està construïda o si més no, fins on l'he vist jo, no està construïda perquè hi hagi aquesta rivalitat, no? Molt rotllo quasi western, no? Dels cowboys, no? Totalment. Bueno, aquí... Sí, és veritat, no? És un contra l'altre, cadascú té els seus emparellaments... Exacte, cadascú té els seus emparellaments, això estava pensant, cadascú té els seus emparellaments, i tot i que el Kainan també, bueno, està allà com a equip invencible, no? Que ningú el destrona, però, bueno, el mateix Rionan, o sigui, gairebé guanyen, no? També el Kainan, vull dir, també estan allà rifirrafe.
I sí, jo crec que amb això l'autor, torno a recalcar, l'autor fa molt bé i som fans de Takehiko Inoue. Per això dèiem que Slam Dunk no em va llegir malament, perquè quan una història està ben escrita i els personatges estan molt ben escrits, és igual quan la vegis que dius, ostres, això sempre triomfa. No sé, i molta... Jo sempre torno al doblatge, però és que és una cosa que donem per sentat, no? De dir, hòstia, però que bé que es van triar les veus en aquell... El Sendo, per exemple, ara em ve, no? El Sendo, hòstia, la veu que li foten un tio calmat, em saps, el Villanueva? Sí, el Jaume Villanueva. I jo què sé, no? O sigui, com agafen el personatge i el Haramichi mateix, també, per mi Marc Zani, hòstia, sí, és el Son Goku, però, uau, recordem que ha fet Haramichi, saps? I que està molt ben trobat, no? Això també. Això ajuda molt, també, quan tens la teva llengua que estan parlant en català, tio, i, hòstia, com està allà de seguida. I agafen molt bé, no?, com cada personatge. Clar, empatitzes més, no?, diguéssim, podríem dir que... Absolutament. És que és el que anava a dir, que això un reflexió que dono també per gent del xat i tot, que crec que una de les claus que siguessin tan referents per nosaltres aquesta gent és també que aquesta identitat que estiguin doblats en català. Jo crec que en aquella època hagués vist l'anime com el veuen els adolescents ara mateix, que és subtitulat en castellà i en versió original, i potser no he sigut tan referents, tot i que ara he vist anime subtitulat, o sigui, en japonès, a dojo, però... Sí, però l'impacte potser no és el mateix. Sí, exacte. Segurament no hagués arribat a tanta gent d'una forma tan natural, això segur. Sí. O sigui, la sèrie és bona de per si, evidentment, no? Te la pots mirar en japonès o en el que sigui, però jo crec que això és una que, bueno, s'ha d'assenyalar. Sí. Mira, ara ja estan traient tota l'estona el tema de la pel·li, perquè si alguna vegada l'ha doblat al català, aquesta nova pel·li que s'està als cinemes... Arribarà aquí a Espanya, la pel·lícula? No se sap, no hi ha hagut anunci de cap distribuïdora que la tinguin, per tant, no se sap encara, però en tot cas, clar, sempre hi ha la por, ja ho estan dient pensat, de si es dobla en català, quines veus agafaran. Primer, que arribi. Després, que la portin en català, que això ja, jo diria que és moltíssim. I després, que facin servir les veus, o la majoria que puguin, perquè ara deien, alguns estan jubilats, alguns actors de doblatge. No? Llavors... Sí, ho han fet amb One Piece, també. Jo vaig anar a veure la pel·lícula aquesta de... One Piece Bad Film? No, sí, Bad Film, sí, exacte. I la vaig veure en català. I jo crec que en castellà, o sigui, estava o bé en japonès, no?, versió original, o en català, al cine. I jo la vaig veure en català, llavors, hòstia, evidentment One Piece té molts més episodis en català, és com fer un detectiu Conan o com fer ja un... Però Slam Dunk, si s'ha fet, jo no ho veig impossible. I llavors, i el tema jo crec que el tema de les veus es podrien recuperar, perquè amb One Piece s'ha fet, no? Vull dir, que ja fa molts anys que l'estan fent, i jo penso que amb això tenen cura. És el que assenyalo, que jo crec que s'ha fet molt bé i es té en compte això. I llavors, si poden, o sigui, no, dubto molt que les plantegessin fer la pel·lícula en català i no pensessin que fes Marc Zani del Hanamichi. No, que faci una altra. Hòstia, doncs no ho veig possible, no? Diu, hòstia, si es fa en català, que ja veurem, ojalà. Hòstia, jo crec que les veus, almenys de l'equip inicial, del Shohoku, seran les mateixes. Sí. Bé, de fet, sí, és l'equip inicial contra un altre equip que no hem vist fins ara, per tant, en principi, ho haurien de... Com a mínim, l'equip del Shohoku ho haurien de respectar, espero, i desitjo. Comentant ara el tema del Marzani, precisament amb el tema de la Super 3, s'ha vist que hi ha algunes sèries en les que els actors de doblatge han repetit alguns protagonistes, fins i tot, no? I el Marzani, precisament, és un dels pioners en el tema de l'anime, és un dels pioners amb això. I jo, de veritat, no recordo de petit o de petit adolescent, perquè si estem parlant del 2014 i el 2004 jo ja tenia 16 anys, o sigui que són uns quants, però igualment amb 16 anys diria que almenys al principi de tot no vaig associar la seva veu amb el Son Goku. I ara, com que hi ha informació de tot arreu i pots veure mil coses, no? Magnifiquem el fet que algun actor repeteixi, però no sé si a vosaltres se us va fer estrany veure allà el Marzani fent de Hanamichi Sakuragi o de Zoro a One Piece o d'altres personatges que
Dius, hosti, no, és la veu del Goku, no pot ser cap altra veu, no? A mi no em va passar, perquè... Bueno, no sé si em va passar. El tema de Bola de Drac és molt delicat perquè... És que això ho comentem, la gent que vegi l'últim episodi de Bola de Drac, és una sèrie que vam veure... Del podcast. Del podcast, vull dir. Sí, sí. Hem fet Bola de Drac fa poc, el capítol 11, a Viatge a Ganimedes, i allà ho diem, que és una sèrie que veiem des de petits, l'hem vist molt de forma intermitent. Llavors, jo no tinc el record, més tard sí que he vist el Z, però jo vaig començar a llegir-me el manga, llavors veure alguns capítols, llavors jo no associo la veu de... O sigui que l'associo, però no la tinc allò gravada al cor, no? Crec que comentàveu que no éreu generació Bola de Drac, no? Directament. No, sí i no, perquè l'haguéssim pogut agafar bé, la qüestió és que, pel que sigui, no vam... No, jo crec que el que era generació Bola de Drac era el meu germà gran, que és del 84. Perquè jo crec que clar, quan es va estrenar Bola de Drac, ell ja tenia 9-10 anys, no? Vull dir, la del Goku petit. Estàvem allà, vull dir, que potser Nosaltres vam néixer aquell moment. Vam néixer un moment, sí, que potser eren una mica massa petits. El que passa que jo, quan vaig mirar Slam Dunk i després vaig mirar One Piece, no em xocava perquè crec que Marc Zani, com molts altres actors, tenen aquesta, no sé si es diu així, ductibilitat, bueno, com que són dúctils, no? I encarnen molt bé el personatge que estan fent en el moment. Llavors, a mi, com que són tan camaleònics i són personatges diferents, a mi no em xoca que un protagonista que ha fet Son Goku després es faci fer el Hanamichi, doncs bueno. Sí, perquè a més Hanamichi, o sigui, és un doblatge com molt agressiu, no? Perquè és que sempre està... O sigui, té uns canvis de registre brutals, no? Sí. Amb aquest humor absurd. És el de llenguatge. Exacte. No té res a veure amb el Son Goku. Exacte. Llavors a mi directament no em xoca, perquè està... Sí, està ben fet. Bueno, que estan comentant també el tema de que al final tampoc te n'adones. Jo penso que no te n'adones pel context aquell, però si ara ho fessin amb una sèrie actual, igual sí que hi hauria una certa polèmica amb algunes coses, no? Potser, perquè diuen per aquí fins i tot que hi ha veus repetides de personatges que surten assíduament. Clar, això ja no ho sé, clar. Però això, diu, per cert, no sé si els heu esmentat, la colla d'en Sakuragi i sobretot el gran Yohei Mito. Ens han deixat de comentar molts personatges, però aquests sí que tenien una certa gràcia, no? El fet de... Bueno, el millor amic, no?, de Hanamichi. Yohei Mito, sí. De fet, sí, no el vam comentar i potser, hòstia, és un personatge bastant interessant. No el vam comentar al podcast que vam fer. Ja, perquè és molt coral, és Slam Dunk, llavors com que hi ha molts personatges. I era el primer programa, sempre ens podem excusar que era el primer programa. Sí. Sí, bueno, jo penso que és el guardaespatlles una mica, no? De fet, diria que hi ha algun episodi en què el Sakuragi es posa en algun problema i llavors el Yohei el va una mica salvar perquè pugui anar a jugar. No? Sí. Quin era el vostre personatge preferit de la colla d'en Hanamichi? Diu el Crips. Jo, Mitsui. No, de la colla de Hanamichi. De la colla de Hanamichi. Jo no recordo tots els noms, la veritat. El del bigoti, diuen per aquí. Bueno, el del bigoti... Jo soc molt fan de la bigoti, que sempre li recordava a Hanamichi que li havien donat carabasses... Sí, és veritat. La 101 que li ha donat carabasses a en Hanamichi. És bo aquest tio. És veritat. I jo em quedaria, jo crec que és amb el Yohei, sí. Sí, perquè, hòstia, aquest i el del bigoti eren els més, no? Que parlàvem potser més. Sí, mira, ara que diu això de... Estem fent com una anàlisi i comentari així a trompicons, però ara que diu això de els personatges... O sigui, el Hanamichi que es declara moltes vegades, de fet acaba la secundària declarant-se una noia i li rebutja la invitació a sortir, no? I després comença a l'institut, diguéssim, el batxillerat amb una altra declaració i tampoc li surt bé. Però clar, és que estem parlant d'un xaval de 15 anys, no? Vull dir, primer de batxillerat seria més o menys això, el japonès, vull dir. Llavors, hosti, potser sóc jo l'estrany, però jo als 15 anys no m'havia declarat a 100 persones. O sigui, no ho sé. Bueno, sí, era una mica també avançat, no? Potser també de l'època, no? Però no sé. Però què vols dir? Que els protagonistes com semblen més grans del que eren, no? Vull dir que al final el Hanamichi es declara a moltíssima gent de molt jove.
no? Vull dir, té com aquesta tendència. Té molta carrera. És la part d'aquest humor absurd una mica que Sí, el creu, sí, està clar. Sí. Però has comentat una cosa, però això el tema aquest de que sí que els protagonistes era com, hòstia, tenen 15 anys aquesta gent. Quan eres petit, tu els veus i dius, aquests tios com a mínim en tenen 25, tio. Em toquen els collons que... Mentre 91, no? Que a la Cagui, tio, té 16 anys. Jo què sé, va, tio. Saps? I aquest rotllo, no? Com de que, bueno... Està molt desgastat, no? Ja per la vida, a la cagui. Sí. Bueno, tots, tio. Tots aparenten... Hòstia, que són molt més adults, no són estudiants de... La Mitsui, quan té el cabell llarg, també, no? Vull dir, sembla, no? Aparenten molt més del que... I això és una cosa que sí que jo de petit, clar, no dius, hòstia, clar, els grans, hòstia, clar, jo estic fent tercera primària i aquest fa batxillerat, clar, però després... En Kogure, que té 18, sembla que tingui 30, no? El Kogure, sí, total. És veritat. Bé, mira, ara que dius això, em va fer pensar molt també una cosa que vau comentar al podcast. Us recomano que l'escolteu perquè aquí estem fent com pinzellades, no? Però sí que vau comentar que els mateixos jugadors de tercer, en aquest cas, són molt conscients que quan acabi el curs, quan acabi el campionat, deixaran de jugar, no? Això també passa a Haikyuu, de fet. A Haikyuu també hi ha aquest drama personal dels jugadors que, no, quan acabin l'ensenyament secundari, el batxillerat, ja no podran continuar jugant a voleibol, en aquest cas és bàsquet. I només, realment, o sigui, només el més top de tots els jugadors, no? El Rukawa, en aquest cas, té com aquesta ambició de continuar jugant, però la resta és que ni... No sé, és com el que els mou a la vida, però no es plantegen que puguin jugar per un equip de baixa categoria, encara que fos, no? O sigui, s'acaba l'ensenyament i s'acaba tot, no? Això és la pregunta última que li vaig fer a l'Albert, que me'n recordo molt, perquè... I és veritat, jo crec que és una cosa... Això ho comentem tal qual, al podcast, no? La sensació de... Això és una cosa més típica japonesa, de, bueno, l'adolescència, o que és la part més bonica, no? Infantesa, adolescència, allà se't permet tot i quan has acabat els estudis t'has de fotre a treballar i s'ha acabat la vida, com qui diu, no? I assumeixes un rol de, bueno, feina, tal, responsabilitats... I jo crec que és bastant això. I el que et xoca, quan els veus tan decidits a, hòstia, és el meu somni de la meva vida, no sé què, o sigui, la meva passió, aquest partit, guanyar això, sembla que se t'acabi la vida als 17 anys, tio, i després... I clar, a mi això em va tocar molt. Ara, quan li vaig preguntar a Albert, tu no ho vas rebre tan així, o no ho recordaves tan així, ho vas veure com algú més... No, et vas posar molt més realista, tio, aquests no són tan bons, que facin... O sigui, vas tocar molt de peus a terra, però a mi la sensació que em dona és totalment la que dius tu, Josep Maria. Hòstia, tio, com... No sé, com que estrany, no? Que deixis de banda un esport que t'ha donat tant simplement perquè passes una etapa escolar. Em sembla... No ho trobo coherent. Ja, bueno, és això, al final és com tota la penya que és bona jugant a futbol i tal, als instituts, no, als col·les i tal, als clubs. Clar, qui arriba a l'estrellato? Pues com a Slam Dunk. Un de cada 100 que et trobes allà, saps? Sí, és veritat, no? Vull dir, jo també tenia companys a l'escola, per exemple, que eren molt bons jugant a bàsquet, que van arribar a jugar al Barça, categories inferiors i tal, no? Equips que eren potents, però al final, vull dir, ara estan treballant en una empresa, saps? Perquè o sigui, al final... Passa també aquí, això, no? Sí, jo crec que l'andany passa, no? Vull dir, d'aquest punt, no? De dir, I sí que tens la visió tràgica de que quan ets adolescent, clar, ja dius, hòstia, quina pena, no? Bueno, és que, tio, lo fort... No sé si és perquè som molt petits i molt de cop ens impacta tot molt, però aquesta sèrie que ja tenia prous moments impactants, no? Hòstia, de cop, veus que acaba l'anime, no? Veus que acaba d'aquesta manera, que és l'últim partit que faré, no? I dius, hòstia, tio, la vida... T'arribes a plantejar inconscientment com, vale, la vida adulta és això, tio, no? T'impacta al punt de dir, vale, o sigui, tio, quan arribes a tant edat, has de viure carpe diem, tio, perquè quan arribi aquest dia, tu, responsabilitats i canvies, no? I això jo recordo que sí que ho vaig veure com molt... No estava a to, no? De tot el que havies viscut. Veies l'argument de la Kagi o de qui sigui, dient, hòstia, me'n vaig a la universitat i deixo el bàsquet, ja està. O el Uozumi, no? Que me recordo que el capità del Rionan,
que deia, me'n vaig amb el meu pare en un restaurant a treballar amb ell tota la vida, allà amb el davantal, tio. I dius, hòstia, pues, no sé. No t'imagino, no? Jo crec que, jo crec que passa a la vida real, sí que hi ha un rotllo així una mica, però després el factor aquest de Japó, no? De les responsabilitats, de no sé què, jo crec que això hi ha la gran diferència doncs aquí, a Catalunya, amb el Japó, no? Que allà jo crec que es pren d'una manera molt més dràstica. I a banda de que Takehiko Inoue jo també crec que és un autor que li agrada molt el rotllo aquest dramàtic realista, no? I per això després va fer Real, no? Que no n'hem parlat del... Sí, no n'hem parlat, però si us agrada Slam Dunk, molt si us agrada Slam Dunk, si us agrada el manga en general, és una obra molt top. Molt top. I Vagabond, sobretot Vagabond. Aquí ja ho diu en Balsata, també, Vagabond. Però clar, com que estàvem parlant de bàsquet, o sigui, jo recordo, després, clar, això va sortir després, evidentment, de Slam Dunk, i li vaig fotre un cop d'ull quan encara estava allò, quan era adolescent, i recordo que era potser una de les meves sèries preferides o la que més, no ho sé, però o sigui, em flipava moltíssim perquè et trenca totalment, no sé, vull dir que t'esperes un espocón, sense més, i és una cosa molt xunga en el sentit emocional, no sé si dir-ho. És molt dramàtic, o sigui, és un cop de realitat molt dur, de dir, vale, hòstia, que... I Slam Dunk no és això, però hi ha moments que... Però hi ha moments també, Déu-n'hi-do. I després, clar, dius, hòstia, després veus l'obra que fa amb Real i dius, vale, és que ja li mola aquest rotllo a l'autor. Saps? No és tot tant... No, aquí hi ha una part dura, tio, que a la vida no són, saps? Sí, no, és que a més jo col·lecciono una miqueta això, però ja més general, és que per mi Slam Dunk és una sèrie de les primeres que crec que em va fer interessar per l'autor que hi havia darrere de Slam Dunk, no? Que a vegades quan ets petit mires això i dius, vale, pues todo bien, no? Yu Hakusho, per exemple, no? O tal, o Inuyasha, inclús. I Slam Dunk dius, hosti, m'interessa saber més sobre aquest senyor i llegir més sobre aquest autor, perquè al final, clar, de la Rumiko Takahashi, per exemple, t'ho fotien tot, no? Al 3XL, perquè tenies tot allà, Ranma, Inuyasha i tal. I coses que no eren seves, que s'assemblaven molt també i ho agafaven segurament per això. O sigui, Kimagure Orange Road, segurament, també. Sí. No és de la mateixa autora, però és igual. Vull dir, segurament hi ha molta gent que hi va entrar perquè pensava que era Rumiko Takahashi, perquè té un estil bastant similar. I Takehiko Inoue és una figura que dius, ostres, la figura de l'autor és important, no? Perquè l'autor determina una miqueta tot el que vindrà. I no n'hi ha tants Takehikos Inoues. A la vida. Tothom, Akira Toriyama, tal, Eiichiro Oda, Rumiko, però, hòstia, i evidentment està superben... Jo crec que està molt ben considerat al Japó, vull dir, no sóc un expert, però suposo que ja deu haver un club de fans darrere i de Slam Dunk i tot, però vull dir que és un home que jo crec que, uau, no trobes tanta gent amb tant de talent, saps? Sí. Jo crec que, bueno, abans per acabar, però tampoc em vull allargar moltíssim més perquè ja hem començat tard. Portem, de fet, gairebé 2 hores, realment, perquè hem quedat a 1:15, justament, a les 8:15, abans de connectar-nos. Però abans de tot, ja per anar tancant, què n'espereu de la pel·lícula? Ja n'hem parlat una miqueta, però potser seria com tema d'actualitat, potser més lligat amb Slam Dunk. Jo espero... O sigui, què espero o sigui, de què espero que vagi la pel·lícula o de si serà... No, vull dir, si teniu expectatives, si realment, no sé, fa temps que l'espereu... Jo crec que sí. Jo crec que sí. El sé com ha estat supervisada pel mateix Takehiko i jo crec que és una pel·lícula que val molt la pena i si ha tingut èxit al Japó, doncs amb més raó, perquè ja deuen ser el triple d'exigents. I a més, jo crec que pot aportar molt animació de coses del manga, que no s'ha pogut fer, no s'ha animat. Llavors, no sé de què va, serà un partit, no sé si és un partit fictici, és un partit del Nacional o què, però pot ser molt interessant. Sí. Jo tinc expectativa bastant alta. I tu, Albert? Doncs jo una miqueta, no per portar contra l'Àlex, però jo la veritat és que no m'havia plantejat ni veure-la. Vull dir, aquest és el nivell. Sí, no.
No vull dir que prioritzaria altres mangues, altres pel·lis abans que la Hòstia. pel·li de Slam Dunk. I mira que Slam Dunk tot bé, amb Slam Mira, Dunk, però... És la primera que vam fer, el podcast, tio. Però sí, Ja te vale. mira, me la miraria abans, o sigui, com a deures. Vale. Per un possible podcast o per Ja. un... Però no per voluntat, allò de... Per gaudir-la jo com a consumidor. Mira, us deixo pensat l'enllaç de l'Spotify del Viatge Ganimedes perquè li feu un cop d'ull. Més que res per una mica de... Bueno, no sé, avui hem parlat una mica a grans trets de Slam Dunk, però ens hem deixat moltíssimes coses i ells van fer un programa bastant extens, tot i que era el primer, però igualment era un programa bastant nodrit de dades, d'informació i de reflexions. Seguiu-los, com diu la Queen, que ja el segueixo, i aneu escoltant els seus podcasts perquè realment, no ho sé, no és per fer la pilota ni molt menys, però sí que quan us vaig descobrir vaig dir, hosti, realment és una cosa que no havia escoltat mai en català, una cosa tan treballada, i penso que està molt infravalorat, no sé. O sigui, penso que no entenc per què no teniu més seguidors, diguéssim, més gent escoltant els podcasts, fent més feedback, i no ho dic per fer la pilota, simplement és que és una cosa que alguna vegada he pensat, però per què tenen... No sé si teniu 30 i pico seguidors a Twitter. Sí. Això porta el nostre productor. És que jo puc dir algun factor que fa que no tinguem tant d'èxit, més enllà que potser realment el producte que tenim no està fet per tenir èxit igual, no? Però perquè ja al final sorgeix això d'una conversa entre amics i que és molt informal també, però el fet és que tant l'Àlex com jo som bastant analfabets tecnològics i sobretot a nivell de xarxes socials. Bueno, més que analfabets ens fa mandra i no ens hem implicat fins que hem trobat... No tenim xarxes, bàsicament, ni ell ni jo. No. Portar un Twitter o portar xarxes d'aquestes és com... Llavors, que això no ho hem mencionat i crec que és digne de menció, que o sigui, hi ha un altre integrant, d'alguna forma, no, del projecte, que és el Nil, que vam fer un especial a l'episodi 10, vam fer un especial de 10 animes que doblaries al català, que no s'han doblat encara i tal, i va sortir, doncs, ell, com a convidat, és el que ens porta també des de fa poc les xarxes i doncs, amb els correus i tot el tema aquest. Llavors, amb això, el que sí que volíem potenciar, dir, hòstia, ja tenim uns quants capítols, que algú ens ho porti i que per intentar, doncs això, no? Ara fem un directe amb tu, ara, no sé, buscar... Sí, i de fet estem molt... O sigui, per això deien que estem molt agraïts també que ens facis una miqueta d'altaveu, no? Del que fem, perquè la realitat és que ens posem molt ben fent-ho i amb el que tenim ja ens agrada, però evidentment que si la gent arriba més gent i el que fem realment agrada a la gent, motiva més. Doncs clar que ens sentim més reconeguts també, i això està guai. Moltes gràcies també a tu. Mira, diu la Queen molt malament, soc molt més gran que vosaltres i estic a xarxes, així que mai s'ha de deixar d'aprendre. Portar les xarxes socials és el que més fa mandra sempre, diu la Rin. Bé, no sé, sí, però igualment, no sé, jo us animo a seguir-los i ja de pas, alguna cosa que tingueu prevista a mig termini, a banda de seguir penjant episodis, suposo. No sé si us plantegeu algun pas a alguna plataforma diferent o, jo què sé, fer alguna cosa, alguna xerrada, fins i tot pel Saló del Manga, o no ho sé. Ens agradaria... Bueno, ens ho hem plantejat, potser no del tot seriosament, però sí que des que tenim el Nil, no, que ens porta a les xarxes, sí que de dir, hòstia, fem alguna cosa en directe, no sé si el Saló, perquè potser el Saló no sé fins a quin punt és fàcil accedir, no, i poder gravar alguna cosa allà, però sí, anar amb alguna... Ens ho hem plantejat, no? Sí, de fet, a Figueres... Bueno, de fet, ja al mes de maig tindrem la sort de gaudir, no ho direm encara, però... No ho direm encara, però tenim una convidada molt especial. Que també ens farà una miqueta d'altaveu, perquè està dintre del panorama dels idols, d'influencers rotllo manga i tal, sí. no? I també tenim prevista de cara... Bueno, això que hem de parlar... Està per confirmar... Al setembre
anar a fer algun directe en un festival manga a Figueres que es fa, que molt bé. és així autogestionat, crec, que Sí, ens van convocar a la Kame Band, per una banda, però ja, segurament anirem a viatge a Ganimedes. és possible, sí. O sigui, està en ment, aviam si ens confirmen, però fer cosetes, sí, i tant. I els directes els que... Sí, els que també vulguin. seguirem fent cosetes, també si veiem una miqueta més de... O sigui, no de retorn, també, no? Vull dir, Sí. suposo que ens hem de moure primer, això jo crec que és una cosa que tenim clara. O sigui, de moment també... O sigui, ara farem un anunci. O sigui, tots els programes que venen ara com fins a l'octubre, no, finals d'aquest any, són programes bastant potents. Llavors, amb això el que volem és doncs, fer programes molt interessants, no? Amb convidats interessants, i a partir d'aquí doncs, veure el retorn que hi ha i veure, no?, què fem, però nosaltres tenim les portes molt obertes amb això. Sí. Convidats, Això diria que és nou, no?, al Sí, el tema de podcast. convidats, ho vam fer amb el Nil i ara pues, si estem buscant això, gent que... Sí, també hi ha algun amic, però buscar una mica, sí, algú interessant i animes guais, també, no? Sí. Animes ja, tocar animes ja que, vale, que... Obrir la veda de Cowboy Bebop. Per exemple. Us hi atrevireu, no us feu enrere. No, aquest any els farem. Ja estem preparats. Ja estem preparats. Ai, bueno, no res, nosaltres ens acomiadem aquí, no us aneu que farem una raid i això, i ens veiem segurament ja la setmana que ve al canal de Twitch i aquesta setmana també penjaré podcast, però ja ho anunciaré per xarxes i això, o sigui que a reveure a tothom. Adeu! Adéu. Merci.